Arribar a aconseguir la subvenció del Servei d'Ocupació de Catalunya. Aquest va ser el motiu principal del per què l'equip de govern va convocar un ple extraordinari pel dia 30 de desembre. No podia acabar l'any sense que Manel Cortés fos anomenat director del CSET. Per tant, aquesta urgència del ple és molt important per poder obtenir aquesta subvenció pel sou del CSET. Degut a les presses, la convocatòria del ple va ser enviada a l'oposició dos dies abans. Això va fer que l'oposició critiqués la gestió i la previsió de l'equip de govern. Perquè és una cosa que ja se sabia que havia de passar, doncs l'urgència que en una setmana s'hagi de convocar el ple no és una manca de previsió. Podrien haver passat mil coses. Parlàvem ara mateix, podria estar nevant en aquest moment, podríem no haver arribat aquí, haguéssim perdut una subvenció. Simplement que cal fer-ho amb el temps, des del maig que es va aprovar això, ho haguéssim pogut fer. Ple avisat amb dos dies d'antelació, ahir ens apareix un segon punt. Estem parlant d'un procés que ja vam començar fins a juliol. Ja vam veure una prèvia, com vostè explica l'urgència, ho expliquem molt bé, però s'ha deixat, que vam veure una prèvia el dia 12 de desembre. El dia 12 de desembre ja sabíem que teníem aquesta subvenció. Fins ara, abans d'ahir, no havíem de convocar el ple. M'ho va dir el secretari. Va ser culpa del secretari, com sempre. La gestió és nefasta. El nomenament es va portar a votació i el resultat va ser el següent. 9 vots a favor de l'equip de govern, 6 abstencions del PSC i la CUP i els 2 vots en contra d'Esquerra i Iniciativa. L'últim punt de l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari va ser l'augment del 3% dels preus dels serveis esportius de la piscina municipal. Aquest punt va ser molt criticat per l'oposició, ja que creien que els tràmits per l'augment dels preus no s'havia fet correctament i que tot s'estava fent a correcuita. La CUP en tot moment es va mostrar en contra a la proposta. Una sèrie de coses que no es recullen i que penso que tampoc no s'han treballat prou i nosaltres, de fet, hi estem en contra. El PSC tampoc creia que fos un punt per portar-ho a votació. Encara així, en un primer moment s'abstenia a la proposta. El regidor Jaume Gelada del Partit Popular va parlar per primer cop en públic en un ple. Jaume Gelada creia que l'augment era correcte i és el que es va acordar amb l'empresa. I està clar que l'hem de donar i hi ha una concessió i també hem d'assumir que segurament podem assumir l'autobús que perdem diners, podem assumir moltes coses, però vull dir, els preus de tot avui en dia estan pujant, encara que les butxaques nostres no pugin. Però segurament en 15 dies sabrem que les autopistes pugen un 15%, que el transport públic també puja un 15%, el qual és lògic que el tema del SEM pues, tingui uns costos que van cap amunt. I ho aprovarem, això. Vots a favor de la proposta? No vots a favor. Finalment, tota l'oposició va votar en contra. Vuit vots en contra. Per tant, queda aprovada la proposta. I aixequem la sessió. Moltes gràcies i bon any a tothom.